Sota aquesta trapa hi ha el refugi 525 de la Guerra Civil. S'hi accedeix per l'antiga sortida d'emergència i cal baixar 3 metres per una escala de gat. És un refugi amb una conservació excel·lent, té uns 100 metres més o menys, i la seva, diguem, característica més important i que doncs, amb els experts ens han comentat que és bastant únic, és que arriba un moment que comença una galeria sense acabar. Aquest refugi doncs, el van fer entre tots els veïns d'aquesta zona d'aquí. Van començar l'any 38 i l'última galeria encara no estava acabada. Demostra una mica el fet de voler enxamplar-lo per donar cabuda a més gent, però suposo que si arriba al final de la guerra llavors ja deixen de continuar-lo. No? Al refugi hi havia lloc per a una trentena de persones. Els veïns seien en unes fustes que es col·locaven sobre aquests maons i que servien de bancs durant les hores que duraven els bombardejos. Encara s'hi conserven alguns elements originals dels anys de la guerra. Aquí, com podeu veure, això és un armari del refugi d'obra. Una part se suposa que era botiquín. Hem trobat aquestes llums d'oli originals, el dipòsit d'oli per omplir-les, llaunes, veus, encara hi havia la clau i tot, i llavors tots aquests són els diferents suports que es posaven a la paret doncs, per aguantar les llums. Aquí teniu el tub de respiració, que és una mica el que donava aire a la gent aquí baix, a part dels accessos, havien d'estar una mica ventilats. Aquí hi havia on es col·locava la llum, que sempre estava encesa per marcar una mica l'entrada, perquè això és l'entrada principal. Tot i que està tapiada, i continua una mica cap allà, tira uns 2,5 metres més i allà està definitivament tapiat. La galeria del refugi antiaeri està feta amb volta catalana. Aquesta estructura és comuna a la majoria dels 1.400 refugis que es van construir a la ciutat a partir del 1937. La forma de la galeria és sinuosa. Tots els refugis tenen aquesta forma singular, que és quan tu baixes no vas directament a un passadís principal per arribar als seients. Tenen com una espècie d'S que el que fa és que si cau una bomba a l'entrada del refugi, la metralla no arribi fins al final del refugi. El refugi està situat sota un pàrquing privat. Els propietaris actuals ja treballen en la conservació de l'espai amb el Centre d'Estudis Ignasi Iglesias i preveuen organitzar-hi visites guiades en un futur.